Tenim un ric patrimoni en fons, moltes d'elles en el casc urbà, però moltes d'altres les tenim fora del casc urbà, no? En camins, a la vora del riu. Unes són més modestes que d'altres, però totes elles tenen un valor històric, paisatgístic i popular que ens poden explicar d'alguna manera el nostre passat més recent i també per això el nostre present, no? Algunes de les fonts del centre d'Olot han deixat des de fa un temps de donar aigua per voluntat expressa de l'Ajuntament. D'altres donen aigua però deixen ben esquitxat. Algunes no estan senyalitzades per informar que es tracta d'aigua potable i l'estat de conservació i neteja en algun cas deixa bastant que desitjar, no? A la plaça Camp d'en Mas, l'any 99, l'Ajuntament va instal·lar una font de l'artista olotí Quim Domena, que amb la remodelació d'aquesta plaça es va moure de lloc i ja, per tant, es va deixar de funcionar com a font, no? Funciona com una altra cosa, en tot cas, si és que funciona bé, tal com està pensada en aquests moments. En Jordi Nebot, l'any 2008, va escriure un petit llibret que es diu Les fonts del centre d'Olot, on t'explica una mica les 15 existents, pràcticament totes gairebé el barri antic, i inclús fa una proposta que em sembla molt utilitzable des d'un punt de vista turístic, proposa un recorregut per totes aquestes 15 fonts, no? Que poden constituir un sol recorregut o que poden acompanyar el d'altres parts o edificis del barri antic. En la moció el que venim a demanar d'alguna manera és que les fonts que han estat tancades que es tornin a obrir, que s'adequin les aixetes per donar i facilitar l'aigua en bones condicions. En tot cas, amb aquest aspecte, recordar-los que el plec de condicions del contracte de gestió del Servei Municipal d'Aigua obliga Sorea al manteniment i conservar en bon estat de funcionament les aixetes i conduccions de subministrament d'aigua a les fonts públiques d'Olot, per tant, ens estalviarem algun calaró. Que la seva potabilitat també demanem que estigui degudament senyalitzada, potenciar, com he comentat, la utilitat turística que tenen, he dit les urbanes, però també les altres realment estan en paratges i en llocs que pot donar molt de lloc a fer i oferir i els possibles itineraris, per tant que Turisme Garrotxa proposem que d'alguna manera entomi el tema de les fonts per veure les possibilitats que això dona. I en tot cas donar a conèixer la normativa en relació amb les fonts públiques, l'ús responsable de l'aigua, perquè en conversa amb el senyor Jalis s'havia produït algun incident des d'aquest punt de vista, per tant, en tot cas la solució més que tancar les aixetes segurament és reconduir aquesta problemàtica sense haver-les de tancar. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Descalç. Descalç de Serra. A veure, llegint la moció del senyor García presentada, una de les coses, nosaltres també ens havia arribat gent que ens deia que les fonts no estaven gaire, n'hi havia algunes de tancades i algunes que estaven en males condicions. Nosaltres pensem que part del valor patrimonial, artístic i cultural donen el valor de donar vida a la ciutat i de, a més, com a element important de l'espai públic, però a més subministren aigua, no? Els nens tenen set, vull dir, tota aquesta part, no? Que dona més valor i més vida a la ciutat. Després, paral·lelament, hem estat mirant la concessió del contracte amb Sorea. A l'apartat d'obligacions del concessionari, diu, mantenir i conservar en bon estat de funcionament les aixetes i conduccions de subministrament d'aigua de les fonts públiques de la ciutat. I a més aquí diu la llista de les fonts i n'hi ha 52 en tota la ciutat i diu que han d'estar sempre conservades. I a més, a part de les 52, Sorea es diu mantenir també les 18 fonts, més 18 més fonts, no contemplades en aquest plec. Vale? Per tant, això està contemplat, haurien de fer-ho i per tant no sé si això s'hauria de replantejar el regidor competent de controlar i de fer aquest seguiment de que si no es compleix o hi ha les possibilitats d'impartir infraccions, hi ha la infracció lleu que diu que si no es compleix poden fer pagar una multa a l'empresa de 100 euros
100 euros per cada dia en què es persisteixi la infracció. Vull dir, ho dic perquè si això ja està aquí, no? Vull dir que s'hauria de poder complir. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí, senyor Mitjà, endavant. Bé, gràcies, senyor alcalde. Sí, nosaltres també donarem suport a la moció. Evidentment, l'aigua dintre de la nostra ciutat ha estat un element molt distintiu. La font pública era un element imprescindible, ara ja no ho és tant, però clar, el fet que no ho sigui no pot ser que hagi de ser, que passi a ser un de secundari. Això comporta que moltes fonts, tal com s'ha dit, hagin desaparegut o que el seu estat no sigui el més òptim. Per tant, pensem que sí, que s'han de fer útil, les hem de dignificar, les hem de mantenir en condicions, les hem de posar al lloc que els correspon com a servei públic que són i ornamental, i llavors aconseguirem que estigui més a prop de la ciutat que tots volem. A més, també ens agradaria doncs, que dintre de tot aquest aquesta moció es pogués demanar a l'empresa concessionària Sorea quin estat tenen, quin estat actual i mantenen les fonts. Per tant, sí, aprovarem la moció. Moltes gràcies, senyor Guix, en nom de l'equip de govern. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor García, li agraeixo la presentació d'aquesta moció. Penso que les aportacions positives dels grups de l'oposició, en aquest cas, doncs, que afecten directament la ciutat, són molt benvingudes i en aquest cas doncs, li agraeixo aquesta moció. A vegades el dia a dia de la ciutat, com que té tants fronts oberts, no et permet veure aquests petits detalls o grans detalls que potser haurien d'estar més, doncs, més presents en la nostra gestió municipal. Bé, sàpiga que en aquests moments, com ha dit la regidora de la CUP, actualment a Olot hi ha unes 70 fonts urbanes que es nodreixen d'aigua de la xarxa, aigua de la xarxa, per tant aquestes són fonts que funcionen, són fonts potables, d'aigua potable, i que normalment tenen uns controls d'analítiques que fa Sorea, la pròpia empresa concessionària, i també nosaltres des de l'Ajuntament ho fem a través del SIGMA, per tant tenim un contrast d'analítiques en aquest cas. I per tant aquí sí que això està establert, doncs, que les fonts tenen un rigorós control de qualitat. No? El que passa és que aquestes fonts és veritat que tenen problemes de manteniment, sobretot perquè amb els canvis de temperatura, o doncs, tenim una integral tèrmica doncs, a vegades a l'hivern sobretot important, de glaçades i de puntes de calor al migdia, això fa que, doncs, que les aixetes així doncs, tenen problemes importants i que per qüestions tècniques i de seguretat alguna d'aquestes fonts s'han tancat, és veritat. Després aquestes són les que tenim bàsicament com a urbanes, 70 fonts, després hi ha unes fonts que són naturals, no? Que són les que realment ens sentim molt dignes del nostre patrimoni, que són més de 20 fonts a el que és el tema municipal d'Olot, no? Podríem parlar de la Font de les Tries, de Sant Roc, de la Moixina, de la Puda, la Font de la Puda, que està en el passeig de la Puda, al costat del riu Fluvià, de la Font de la Deu, la Font de la Salut, que està a la carretera de Batet, la Font de Santa Anna, que està a la Moixina, la Font de les Feixes, que està a la carretera de Ridaura, la Font de Cuní, el nom d'en Cols, entre d'altres, no? Per tant, hi ha un patrimoni important que penso que l'hem de respectar, i em sembla que vostè ho demanava, que hi hagués també doncs, una potser més gran promoció d'aquestes fonts de cara a la gent que ens visita a la ciutat. I després hi ha les fonts ornamentals, que aquestes són més poques, i de les quals gairebé el 80% estan tancades, no? Sobretot a l'estiu per temes de seguretat i solubilitat. Aquí la que funciona sempre és la font del Parc Vell, la plaça Clarà, tot i que també tenim molts problemes de manteniment, vull dir que sàpiga que dia per altre doncs, hi ha d'anar a la brigada o a la Fageda o a l'empresa de neteja que tenim la concessió municipal a netejar de fulles o de sorres o objectes que tira la font o de sabó que s'hi tira, etc. I per tant és un punt complex. No? Després hi ha la font ornamental del passeig de Barcelona que està tancada per temes de solubilitat, sobretot per controls de les junyeles i així, i després també la que tenim tancada és la font del Firal, que ara amb la reforma del Firal doncs, hi ha una proposta nova de font i per tant estarà i la que es referia vostè també a la font que tenim a la plaça Can d'en Mas, que es va tancar per una petició bàsicament dels veïns del nucli antic perquè hi havia problemes doncs, de seguretat i de seguretat per als nens que hi jugaven, etc. etc. Per tant, bueno, és un tema que l'entomem, l'agafem, em sembla que és una bona proposta. Sí que és veritat que vostè ha esmentat aquest llibre doncs, que és molt interessant i que en tot cas està aquí a l'editar al museu de la ciutat d'Olot. I per tant doncs, hi treballarem. En tot cas sí que li demano que en la moció, en el tercer punt, vostè diu que recuperin la funció de subministrar aigua a aquelles fonts que han estat tancades.
i en tot cas que li demanaria que m'ho deixi més en un condicional de dir que s'estudi la possibilitat de subministrar aigua en aquelles fonts que han estat tancades, perquè potser algunes no les podrem obrir, perquè si tècnicament s'han hagut de tancar per alguna qüestió ha de ser. Per tant, si ens ho pot deixar obert a la moció, ens ho agradaria per aprovar la prima. Gràcies. Senyor García. Gràcies a tots els grups per la disposició a votar favorablement la moció i la sol·licitud que em feia el senyor Guix. L'accepto, en havent entès que si n'hi ha alguna que no es pot obrir, ens vindrà o al ple o alguna de les comissions de treball que tenim i que ens ho justifiqui, diguéssim. Tots són prou raonables per entendre totes les raons, per tant, accepto, diguéssim, la seva proposta. Moltes gràcies. Algú més hi vol afegir-hi alguna cosa? Senyora Descals. Sí, gràcies. Què serves? Ara ho deixi, perquè serves. Gràcies, senyor alcalde. No, jo només el tema de Sorea, a veure, no, si compleixen el manteniment, si s'hi posen, en tot aquest tema. En tot cas, és un tema més que porta via pública, però jo entendria que sí, que és un tema que les fonts normalment funcionen la majoria, hi ha algunes tancades per seguretat. Sí que és veritat que en tot cas el que hem de millorar, i en tot cas la moció aquesta ens ajudarà a fer-ho i a tirar-ho endavant, és les plaques que hi ha a les fonts, que estan pintades, estan rovellades, estan velles, i per tant això sí que hem de fer un esforç de poder-les actualitzar, millorar i de dignificar en aquest sentit. Això sí que és molt important. Ho fa Soler. L'altra cosa és que hi puguin haver-hi coses a millorar i que hi puguin haver-hi coses, però la responsabilitat de les fonts és de Soler. I després això que deia el senyor Guix, és que hi ha determinades fonts que s'han hagut de tancar per motius de seguretat i per evitar accidents, o hi ha fonts que s'han hagut de tancar per algun tema d'obres o alguna cosa així. Però intentem, o teòricament consta, que Soler ho ha de fer. La posarem a votació, la donaríem per aprovada per unanimitat.